Hola, jo soc la Mercè Sidera, soc la cap d'estudis d'infantil i primària, que juntament amb la Maricruz Molina, coordinadora d'infantil, us presentarem el vídeo que recull una presentació global de l'escola i com treballem a les etapes d'infantil i primària. En primer lloc, us presentem el projecte d'escola, és el projecte Connectats per Aprendre, i l'objectiu és acompanyar els nostres alumnes en el seu procés de creixement integral, no només a nivell instructiu, sinó també com a persones. A nivell d'escoles salesianes hem creat un perfil competencial de sortida dels nostres alumnes, és a dir, quines competències han de tenir els nostres alumnes quan surtin de l'escola. Aquí ho veiem en aquest desplegable, que hi ha diferents competències, com ser crítics, creatius, responsables, emprenedors, compromesos, totes les competències que formen aquest dodecaedre que veieu a la imatge. Aquestes competències es treballen intrínsecament en tots els aprenentatges que van fent al llarg de la seva escolaritat, des de P3 fins a batxillerat, i són competències que eduquen per la vida. Podríem destacar moltes coses de la nostra escola, però considerem que aquestes són aspectes claus. El primer de tots és que l'alumne és el centre del seu propi aprenentatge. Li fem un seguiment molt proper a l'alumne, tant per part del tutor com de tots els mestres que treballen amb ells. Fem un treball conjunt de l'equip de mestres, el servei psicopedagògic i la família. Treballem tots conjuntament per poder ajudar a créixer els nostres nens i nenes. Vivim en un entorn acollidor basat en l'estimació dels nostres alumnes i és de vital importància la participació de les famílies en l'aprenentatge. Compartim el nostre treball amb les famílies també. Us presentem a l'equip de mestres de l'etapa d'educació infantil. Som una línia amb 25 alumnes per classe. Aquest fet permet que la nostra etapa sigui molt familiar i acollidora, on els nostres infants es senten segurs i encuriossits amb el seu procés d'aprenentatge, i a nosaltres, com a professionals, ens permet tenir un coneixement acurat del nostre alumnat. Anomenem activitats complementàries aquelles que fem a l'hora més que té l'escola concertada. Escollim activitats que creiem necessàries per tal de treballar amb més profunditat unes determinades habilitats. Aquestes activitats serien natació, expressió musical, hora del conte, racons de joc i anglès. L'activitat de natació s'inicia a P3 dins de l'horari escolar. Es realitza al poliesportiu Rocafort. Accedim a les instal·lacions des del mateix centre, no cal que sortim al carrer amb els infants. Digitalització a les aules. Les nostres aules disposen de projectors, pissarra digital a l'aula polivalent. Els nens i nenes també fan ús de les tauletes per apropar-los a l'entorn digital. Cal dir que a la nostra escola l'ús d'aquestes tablets són un recurs educatiu més, un nou suport per complementar-se amb els altres recursos que utilitzem a l'escola. La nostra metodologia està basada en el treball per projectes. Aquesta permet als infants a pensar, investigar. Sempre partim dels seus interessos, ja que ells i elles són els protagonistes del seu aprenentatge. També potencia la cooperació i el treball en equip. També donem molta importància a l'educació emocional. Ajudem els infants a expressar i identificar les seves pròpies emocions i també a entendre les dels altres, afavorint la reflexió. Els ajudem a posar nom a allò que senten. L'adquisició dels diferents llenguatges, verbal, matemàtic, els treballem de forma manipulativa i significativa. Apadrinament. És una activitat realitzada amb els alumnes de cicle superior de primària. Padrins, padrines i fillols-filloles comparteixen diferents moments al llarg del curs. Per exemple, els alumnes de primària ensenyen i expliquen un llibre de quan ells eren petits. Natural Way. Aproximació natural a l'aprenentatge d'una llengua, l'anglès. Ens agrada que els alumnes utilitzin la llengua anglesa de manera espontània en les diferents activitats del dia a dia, contes, música, rutines. La psicomotricitat. La mestra parla amb la llengua vehicular del centre i l'auxiliar de conversa en anglès. Les tardes compartides. Convidem a les famílies a realitzar alguna activitat a l'escola. El clima que es crea en aquestes trobades és màgic. El tipus d'activitat canvia. Poden ser realitzar alguna activitat plàstica per decorar l'escola, la cluenda d'un projecte on els infants fan d'experts i expliquen allò treballat. També realitzem diferents tipus d'activitats extraordinàries que tenen relació amb els projectes, una sortida, una caminada al bosc,
una activitat de treball emocional i també cada 2 anys realitzem colònies. Llavors l'any que ve farem aquesta sortida. I ara passarem a explicar-vos l'etapa de primària. Primària té una sola línia, igual que infantil. Treballem per cursos, però també per cicles. Al ser una sola línia, fem un treball molt conjunt per cicles, sobretot a nivell de treball per projectes, que ja us explicarem més endavant. Fem activitats conjuntes també tota la primària, intercanviem, a vegades fem activitats amb els diferents, barrejant les diferents classes. A més, tenim les activitats complementàries, a més de les àrees curriculars, que també ens varien segons el curs, que formaria part de la 6a hora. A nivell de llengua anglesa, a part de les hores curriculars, tenim a cicle inicial, dins dels racons, tenim el racó de llengua anglesa. Cal dur a terme l'auxiliar de conversa, que tenim a l'escola, que va passant per tota la primària, i ella mateixa és la que fa una activitat en cicle superior, 5è i 6è de primària, el TK Break, que és a l'hora del pati, doncs, opcional pels nens i nenes, a poder estar amb ella parlant d'algun tema mentre esmorzen o també fer jocs, sempre en anglès, evidentment. Les metodologies de primària, els dos pilars fonamentals, tindríem el treball per projectes i l'aprenentatge cooperatiu. Els projectes es realitzen per cicles, la majoria els fem a nivell de cicle, i es fan amb la metodologia cooperativa. Cada equip funciona per equips, cada equip hi ha els seus rols, hi ha un treball totalment cooperatiu, totes les peculiaritats que comporta aquest tipus de treball. I després, un cop tenim els productes finals, compartim aquests reptes que hem assolit. Es comparteixen a nivell d'escola, interns, es fa una exposició i passen els nens d'infantil o de primària a veure-ho i llavors els alumnes els expliquen, o bé ho compartim amb les famílies, que també ens agrada compartir, que els alumnes puguin compartir tot el que han fet amb les seves famílies. Tot aquest tipus de treball engresca i motiva en els alumnes i fa que s'il·lusionin envers el seu propi aprenentatge. Aquesta manera de treballar comporta també la interdisciplinaritat entre les àrees. Els projectes no inclouen una sola àrea, sinó que més de dues i de manera alternada. Les dinàmiques tutorials és una estona dels alumnes amb el tutor i aquí és on es treballen els temes més de relació de grup, de temes més socials, diferents aspectes que corresponguin segons l'edat. Es treballa a vegades aspectes emocionals, etc., segons la programació ja que portem a terme. L'avaluació és un tema important perquè si el tipus d'ensenyament no és el tradicional en llibres, amb exàmens i amb notes sempre, és un tipus d'avaluació formativa i competencial que té coherència amb el nostre perfil de competencial de sortida. Els alumnes aprenen dels errors, busquem sempre com poden millorar a partir de l'error. Equivocar-se és bo i a partir d'aquí s'aprèn, que ells mateixos siguin conscients del que es costa i a partir d'aquí poder-hi incidir. I per això l'avaluació, la importància no la té la nota, sinó que és el procés que fa cada alumne en el seu aprenentatge. Llavors aquí incluïm l'autoavaluació, que és la manera que cadascú és conscient del que li ha costat, del que pot millorar, i també la coavaluació, que és entre els companys, saber-se dir o saber-se ajudar veient les errades d'un i de l'altre sempre és un treball molt positiu. L'ús de l'ESTAC a cicle inicial tenim tauletes, treballant amb tauletes i amb ordinadors. Tenim una hora complementària que la meitat del grup treballa amb tauletes i l'altra meitat s'inicien amb l'ús dels ordinadors. Al cicle mitjà i superior disposem d'ordinadors portàtils a l'aula i s'utilitzen per fer projectes i per fer diverses activitats a les aules. Després també a cicle superior ja es treballa encara més amb els ordinadors.
I després estem tots amb la plataforma del Classroom, cicle superior ja fa anys, i cicle inicial i mitjà doncs, hem incorporat aquest curs. És una bona manera també de treballar dins d'aquesta plataforma perquè hi ha una interacció entre mestres i alumnes a nivell de treballs, és tot molt visual i és una manera molt positiva de treballar. Els alumnes llegeixen diàriament una mitja hora, de 20 minuts a mitja hora, depèn, i a cicle inicial llegeixen més perquè evidentment estan en el moment de la lectoescriptura, però sempre partim d'aquestes estones cada dia de lectura, tranquil·la a l'aula amb els llibres de la biblioteca. Després tenim les tardes compartides amb les famílies, que és un moment entranyable, que és un compartir mestres, alumnes i famílies. El treball que s'ha fet pot ser al llarg d'un projecte i la cloenda final es fa amb les famílies, els alumnes expliquen tot el que s'ha treballat durant aquell projecte, que pot haver durat un trimestre o mig trimestre. I també pot ser, les tardes compartides, pot ser elaborar unes manualitats o un taller amb les famílies. Les sortides d'activitats extraordinàries es basen en els tallers, teatre, visites, colònies. Generalment les sortides van molt lligades amb el treball dels projectes o de les àrees artístiques, de teatre amb el tema més de la llengua o de l'expressió corporal. Però sempre són de caire educatiu i de caire de treball. D'altra banda, tenim les colònies cada 2 anys, també, i després tenim una sortida a l'inici i una al final de curs que són lúdiques totalment. La de final de curs la compartim també amb els nens i nenes d'infantil. I per concloure aquesta presentació ho fem amb la imatge que us hem projectat al principi del dodecàedre amb totes les competències del perfil competencial de sortida. Tot el que hem explicat en el vídeo va sumant en la formació d'aquestes personetes que anem ajudant a créixer en el dia a dia. Moltes gràcies.